oposició, doncs, creuen que... La setmana passada el Parlament de Catalunya aprovava els pressupostos amb el suport d'Esquerra, el PSC i els Comuns. Junts per Catalunya hi va presentar 800 esmenes, 49 de les quals amb referència directa al Vallès Occidental. El diputat Joan Canadell ha estat a Terrassa per explicar-ne el sentit. Demanen partides per un nou centre d'atenció primària, les residències de Sant Pere Nord i Can Anglada, la millora de l'estació d'autobusos i el trasllat de l'escola Crespinell a l'escola Germans Amat. També hi ha esmenes per a dos equipaments de ciutat, un pavelló esportiu i un nou recinte firal més funcional i modern que l'actual, de fàcil accés i que inclogui tots els serveis per celebrar fires i congressos de tota mena. Per nosaltres és molt important, seguint aquesta voluntat de capitalitat que volem exercir, de tenir un espai central a Terrassa que sigui un recinte firal. Tenim un màrqueting de turisme industrial, de turisme de la ciutat, en què una de les línies que en principi hauríem de desenvolupar és el turisme de reunions, però si tu no tens un centre on poder acollir fires, on poder fer aquests congressos i aquestes reunions, poc que podem fer. El diputat Joan Canadell veu poca claredat en la construcció de la B40 o Ronda Nord i tem que el projecte quedi encallat. Tot i que el finançament és estatal, troba a faltar alguna partida per desenvolupar-lo. Han arribat a un acord per desbloquejar els pressupostos amb l'excusa de la B40. Però la realitat no la sabem. Lo lògic és que això, hi ha una partida de l'Estat, però segur que hi ha d'haver alguna partida, per petita que sigui, de la Generalitat. I això no hi és. Han hagut de buscar alguna manera de desencallar el pressupost i han agafat aquest, que és com un interruptor, però que en podien agafar un altre, i aquest ha sigut l'interruptor. Però després intentes anar més enllà i no hi ha respostes. Tot i que els pressupostos ja estan aprovats, Junts encara veu marge perquè alguns projectes tirin endavant via proposta de resolució.